proximitat, més que res proximitat. Parlem amb la gent, perquè la gent que ve, tothom t'ho diu, ara hem de fer molt de poble, ara ens hem d'ajudar uns als altres, i això la veritat és que s'agraeix. Són els valors que hem de tindre. No hem de pensar cada un en nosaltres, sinó pensar més en conjunt. Jo me ve molta gent de fora i m'ho comenta. A vegades, què fan? Hi ha molt de comerç, i comerç bo aquí a la Ràpita. Vull dir, en mobiliari, en roba, en peluqueries, en sabateries... Però han de sortir a passejar, també, perquè des de casa no es veu tot això. Que al fi i al cap, si el comerç va bé per tots, si la mar va bé per tots, saps? Vull dir, el que hem de mirar és que vagi bé al poble en si. Que enguany farà 20 anys que tinc la botiga, però anteriorment vaig estar treballant 16 anys a l'Armengol, i claro, ja fa 36 anys que em dedico al comerç. A mi és una experiència que m'agrada molt, el contacte amb la gent, aquí especialment en los críos, que també m'agraden. Claro, jo ho entenc, per al jove és molt còmode agafar una pàgina d'internet i comprar. Però també ha de pensar que si tanquessin totes les botigues, què seria el poble? Només s'han d'imaginar això.